La realitat de Joaquim Vayreda és que era l'hereu d'una de les famílies més benestants, no solament d'Olot, sinó més benestants de les comarques gironines. Va ser un noi que va néixer accidentalment a Girona, que els seus pares s'havien desplaçat justament per la guerra, però va venir molt aviat aquí a Olot. Es va formar a les escoles pies que hi havia aquí a la ciutat, va fer el batxillerat aquí a la ciutat, va acabar l'últim curs de batxillerat a Barcelona i un cop va ser a Barcelona se li va despertar ràpidament l'interès per la pintura. De fet, el havia tingut sempre, però allà d'una manera més clara, i va entrar en el taller de Ramon Martí Alsina, que era el mestre més important que hi havia a Catalunya en el seu moment com a pintor realista. Martí Alsina tenia diverses escoles i per les seves aules hi varen passar els pintors més significatius de Catalunya, del moment. Ja, tornem a dir, tornem a dir. Per l'escola de Ramon Martí Alsina hi varen passar els pintors més representatius del moment, Urgell, Urgellés, etc. I per tant, Joaquim Vayreda va participar d'uns companys i sobretot d'un mestratge molt important. Ramon Martí Alsina és el principal representant del realisme català i per tant aquest corrent va ser la que va mamar de bon començament Joaquim Vayreda. Les primeres obres de Joaquim Vayreda tenen una influència clara del seu mestre, però en canvi molt ràpidament es varen separar d'aquesta influència i són obres d'una personalitat extraordinària. Joaquim Vayreda és el pintor per excel·lència de les valls d'Olot. És un home que li va interessar les basses de la Moixina, l'entorn del Fluvià, les pastures de les vaques, les calitges matinals, les postes de sol. Tot això ho va representar d'una manera magnífica. A més, Joaquim Vayreda tenia la possibilitat d'exposar, va exposar pràcticament sempre a la Sala Vayreda, des de la seva inauguració, que era justament la pantalla, era la sala d'exposicions de Catalunya, l'única sala d'exposicions de Catalunya. I per tant, tota la burgesia catalana del moment anava a la Sala Vayreda i comprava les obres de Joaquim Vayreda. Joaquim Vayreda és l'autèntic ambaixador de l'escola d'Olot, ja que va tenir una pantalla oberta, que va ser la Sala Parés, que cap altre pintor olotí no la va tenir d'una manera tan clara com ell. Joaquim Vayreda és el pintor d'Olot que va pintar els paisatges, penso jo, més significatius i més importants. Joaquim Vayreda passava tot l'any a Barcelona, venien aquí a Olot bàsicament els estius, per tant, ell tenia un nivell de coneixença, a més, per la seva posició econòmica tenia possibilitats d'anar i anava en el Liceu, en les festes que feia la burgesia catalana del moment, i per tant tenia un nivell d'amistat que li va donar sempre aquesta facilitat de poder accedir a moltes famílies i, per tant, moltes famílies barcelonines de l'època tenien grans pintures de Joaquim Vayreda que en aquests moments són obres molt significatives i molt importants per conèixer l'escola d'Olot.